Veus res, no veus on vas. Avui més he vingut groc, Vitèlix. Que haguéssim vist més, haguéssim vist més. Perquè blanc com la neu i com la boira... Sí. Què, hi ha filmes ara, Ramonet? No ho sé, estic fent proves. Espero que sí. Sí, veus, ja sortiu tots. Sí, perfecte. I ara si clica saldo, li sortirà el saldo de cadascú. A vosaltres no us surt els contes de la Clara? No. Ara sí. Adéu. Já tinha dado 3 voltas naquela terra. Que anaves a buscar una creta. Meves, meves. Aquests són els meus. Vas les primeres totes, no? Sí, però és que no els primers. Els del paret estan a dalt. No para, no, perquè ja... Jo tenia por que apareguessin les instal·lacions. Sí, Jo anava dient al Ramon, mira d'espavilar. Sort que té dos cables, mira com baixa per això, de davant. Mira que... Sort que té dos cables i llavors té més estabilitat. Si vols Per gros que si un cable al mig, llavors ja ho van fer per això, perquè... Que per engegar la màquina de dalt o si amb el mòbil? Ara funciona. Sí? Mira. Ara sí, ara Està bé. O sigui, tu engegues amb el mòbil i ho connectes a la càmera de dalt. Imagina't ahir si teníem que treure el mòbil, posar la cama, connectar-la allí al telèfon. Fent el mòbil. Res. Bueno, aquesta és una filmació que ara ja l'hem fet. Estem aquí tots tres. Ensenya la neu de les cabines. I ensenyem com està la cosa de nevada. Avui fa sol. Ara filmes amb la càmera del mòbil. No, ara filmo amb la càmera del cap. El mòbil connecta a dalt. No, jo no sé si grava la veu, suposo que sí, no ho sé. No, és la primera vegada, a més, soc novato i vaig de cul, perquè cada vegada se'm desconnecta. Bueno, ara jo faig... Ja estem tots a punt. A veure. Com està això? Buidat, Ja. Vinga, anem-hi.
Què tal? Per ara per on? La Pedret va venir. Huh? We'll take the blue, yeah? Or is that's the red going into black. Go this way, if you run straight into it anyway. No cal que segueixi. Go straight down there. Encara amb aquesta visibilitat encara. Bé, Pedret, bé. Ja va ser que va bé. Cap avall. Sí, tot el que per tota la setmana. I has quiat avui vostè més que tota la setmana. És aquí baix o què? Per aquí avall, sí. Avui tenim gent, Mare de Déu, quanta gent. Mal d'esquena, tio. Què és això? Això tot no es pot tenir. Mira'm si ve el Pedret. Bueno, suposo que heu sortit mentre anàveu davant meu, us anava filmant. Ah, sí? I ara està encara filmant, el que no sé és com està situada la càmera. Sí. Estem aquí esperant el Pedret que baixi, que va
més lent. No, tirarà la pedreta a cara. Se li haurà crevat algú... Que és Ara hem de pujar cap allí dalt, no? Sí. Ara hem d'anar cap allà, cap allà, cap allà, cap allà, cap allà. Cap a dalt anirem cap al llac de Passó. Continuem esperant aquí el padrillo que vingui. Ara potser... Ara bé, ara bé. Ara bé. Aquí, senyor Pedret, acaba d'arribar. Ens en van per allà, ens en van per la dreta, els col·legues. Sí, però molt obert, de cames i no... Sí, ja ho sé. No gaire bé. Te juro que sí. Però l'altra vegada veu per l'altre cantó. Ahí vas. Sí, per l'altre i per aquí també. Llevas un palo. Llevas un tronco. Ara està gravant. Si jo faig així... Vale, i llavors surto per aquí. Molt bé. Aquí, sentadet, em vaig així, miro, i allà em miro, veig, sí, veig aquest caixa d'aquest que hi ha. I arribem a dalt, no, quasi? Sí, arribem a dalt. No et tanques la butxaca? Bueno. I ara això va gravant. Ah, ja el tens engegat. Ara està engegat i va gravant. Val. Ja els he gravat mentre ells anaven esquiant davant meu i els anava gravant. Ara, si vostè es posa a esquiar davant meu, grau. Val. I així, després farem, juntarem totes les gravacions i farem Faràs una pel·lícula. una pel·lículeta de res, perquè podíem haver fet una pel·lículeta de diversos dies i Ara solament. però no, aquí la pel·lícula és d'un dia, perquè bueno, els primers dies vaig gravar a l'entrada, l'entrada a l'ou, mentre Sí, sí. compràvem, tot d'allò, no? Tot ha anat tot aquestes punyetes amb aquests dies tan dolents. Jo que no sé si grava la veu o no, això ja no en tinc ni idea, perquè com que no és meu, no m'ho he experimentat. I amb el que vas fer els altres dies no vas sentir si hi havia la veu? No, perquè no ho he mirat, perquè no em anava. Però no va ser un... Vaig esborrar. Ah, ho vas esborrar. Vaig esborrar coses que hi havia que ocupaven espai en el... A la memòria. Perquè es veu que la memòria és curta. Puc gravar una hora. I també avall, vinga, amunt. Ja. Ojo aquí. I opa! I aquí tenim la colla. Pots veure si
Tèlix, espera. I Tèlix, va cremat vostè. Miguel, foto! Cap on anem? A on? Què he dit? On t'anava? No ho sé. A on anem? No, decimos de hacer esta, que está muy bien. Espera't, baixo per dir-los-hi. Bajamos. Jaume! Baix de tot és amb el grau roig. Anem, i jo vaig a darrere que vaig filmant el Pedret ara, que abans us he filmat a vosaltres, ara filmo. Què dius? Però això no és vermell, això és aquí. Va, passi, Pere. Vinga, aneu baixant. Au, passi pel caminet, camí de Passons. Vagi, avall, pel caminet. Ells ja estan allí baix, a la quinta punyeta. Ara el passo jo, eh? El passo Pedret, el passo Pedret. Ara baixarà el Pedre, mentre el Titi va a reservar el lloc per dinar i el Pere ja ve per allà. Al seu ritme, pam, pam, molt bé, Pere.
I bueno, de què? Ara el Titi ha anat a reservar lloc per dinar. Quina hora és ara? No sé. Ara tot rebentat. He dit a la una. De neu no en falta, Macarius. La màquina va filmant, tu. Molt bé. No sé quant temps durarà, però... Encara filmant, que no la pagues, la presenta. Ara, bueno, ara la pago, perquè si no, no ens quedarem. Heu fet fotos ja de passons? Sí, una mica. Perquè igual després no hi haurà sol. Bueno, anem a continuar la diada. Ara aquí baix hi ha un rebusset a mà dreta, que és això. Aquell fort. No, rebusset o què dic? Hi ha aquesta negra que no tenia parada al mig, que no va ser-la. Llavors em sembla que hi ha una que, el vermell, que va existir fent vegetes, que també es fa molt bé. Aquí podem parar, podem anar a buscar... Després hi havia el parc aquell infantil a baix. Aquí a mà dreta. Anem-hi.
Ben remunet. Aquest, llavors es passa cap a l'altra banda. Aquest és molt curt, arriba allà. Llavors es passa a la dreta que hi ha l'altra. Us he filmat des de dalt de tot, Ah, sí? a darrere vostre tot el rato. Molt bé. I això va filmant encara. Potser. Hola, hola, saludeu a la màquina. Ei, companys. Bon dia. Aviam, deixa'm que em vegi jo a les teves... Ah, aquest sóc jo, eh? Sí, sí. I porto al cap una banya que no vegis. Aviam el Pedret. Si arriba... Sí, no va, diu que no va segur, que les botes, que els esquís, El primer dia d'esquí. que va pobre el primer dia. Aquí esperant, Després hem d'agafar aquest cadí. Aquest que dius, sí. veus, hi ha gent que se la fot. I aleshores ja... No ens Range Rover. Ah, aquí va, sí. És llarg, aquest. Els he fet tot, però és llarg que sí. I jo he menjat aquí. Penso que hi arriba. Mireu-lo, ja baixa el Pere. Ah, sí, sí. Ell va al seu passet, va esquiant. Jo estic que vagi agafant seguretat. Sí, però el Pere no arrisca mai, sempre va... Ell va sempre Al seu ritme, segur. al seu ritme, Està bé. va baixant. El que jo no sé com controla la velocitat sempre la mateixa, deu portar uns frenos hidràulics. No li han tret l'hidràulic a ell. Ei! El que passa vaig molt lent. Jo no sé si vaig i pujo un altre vall, vaig cap allà als Pesons o... Ja et vol esperar. No, no ho sé. A veure, pugem aquesta o què? Aquesta i fes aquella que és molt maca. Vull dir que el bosc... Ho dic perquè vaig molt lent i No, home, ja t'esperem, home, que anem junts. em sap greu. I no pateixis. Tu no pateixis. Està gravat tot gravat. Jo l'he filmat davant meu, així vostè es podrà veure on t'ho fa malament. És de 4? Sí. Epa! Gràcies. Mira quins supositoris, Veus aquests? Què fan ara? Stop. Bueno. Passa la cadira sobre la porteta i anem-hi! Aquí, stop! Alerta al parche que ve la cadira. Bom! Pam! Sentats! Aquí no hi ha para... No? Tan curt. Sí que n'hi ha de per cops. Però no pels esquís, L'obertura és automàtica, Pels esquís van pendulant. Aquí, si jugueu, feu mal cosa, et cau un esquí i estàs llest. Ah, guaita, que guapa. La foto agafant la neu de sota, mira. Sí, que ha anat relliscant, Mira. ha anat lliscant. Ha fet una mena d'iglú. Ara es veu despejat, no? Amb Valira. Que és la baixada és aquesta d'aquí. Sí, ja recordo que l'hem fet altres vegades, que és entremig de bosc. Aquí no hi ha algú de nanos? Això, Més amunt, un parc. aquestes llumetes que pengen dels arbres? Sí. Slalom per nens, també. Ara aquest any tenen neu fins al mes de juny, aquests. Si no veu una pluja molt Ja. forta. Bueno, no, de totes maneres, com ve la calor, això ho arregla ràpid. No és un esquirol en lloc d'una mona, Això és un esquirol. però posa mona, no? Perquè l'esquirol es diu mona. Quins fons, veus? Els nens. Bosc de nens.
Aquí, és aquí que hi ha slàloms i coses, aquí a l'esquerra. Per saltar, que hi ha aquell allò per fer els saltimbanquis que es fan als... És lent aquest com aquell que vaig agafar jo allà a Púbil. I aquí els aixalabrats que passen per aquí al mig, saltant amb snow i donant voltarilles. Una pista d'eslàlom de snow. Mira, algú li ha caigut l'esquí aquí. Oh, oh. Aquí hem de baixar cap allà, cap a la dreta. Cap a la dreta o cap a l'esquerra? Cap allà? Si veus l'arrossega allà, al fons, hem d'agafar aquell arrossega, el veus, el net? No. Al fons de la vall. Ah, aquell d'allà? Sí, el recordo. I aquell ens porta A l'alto. a passets. Llavors es baixa per allà a l'esquerra, saps? Que és una vista molt maca, no hi ha ningú, una neu espectacular i podem fer molt d'estil. I a l'altra banda hi ha una negra, però he vist molta gent parada pel mig i ja no... Aquí els ensenya a saltar. Veus? Ai, aquest. Iuà! Aquesta ha tingut por, Aquell ha tingut por. I aquell, molt bé, aviam, aquest ja no l'agafaré. Aquest frena, estan frenando. Nyaca! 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 No, si frenes, no. A veure, ara, Ramon. Ara podem practicar nosaltres, què us sembla? Ens tirem, aquí fent saltirons a la cardina, recordant les nostres etapes de joventut jove, quan saltàvem per sobre les taulades de les cases nevades de Suïssa. Quan saltàvem més que el gall de la passió. El gall de la passió saltava. Es veu que sí. Vaja. 3 vegades en pocs minuts. Mira aquest. Toma, hòstia! Has vist? Se l'ha fotut. Ha saltat i ha volgut donar una volta sobre si mateix i s'ha fotut una nyafra. Llàstima que la càmera no ho ha pogut veure. Que ara vas filmant? Sí, estic filmant, sí. Vaig filmant la pujada i ara farem la baixada i després, a l'hora de la veritat, no me la toquis, què has fet? Què has fet? Baixar-la una mica perquè em sembla que estaves filmant el cel. No, perquè quan jo baixo, ara em filmaré els peus. És, de totes maneres, és una gran angular que agafa tot el que veu. Es veu la càmera darrere? Sí. No veig. Ara veuràs el cel. Ho veig tot negre, Tot negre. No veig, que fi. No m'hauràs tocat cap cosa d'aquí, el botó de dalt. Mira, aquest està fent... Ja tens prou memòria per gravar tot això? Sí, suposo. Si no, es pararà. Farà pip, pip, pip. Què grava? El mòbil o No, o a la càmera? porten a la càmera Una targeta. Em diu que això s'aixeca automàtic, eh? Aquí, vale. Preparats per fer el salt de la cardina. 1, 2 i 3! Quasi que no ens aixequem. Quasi. Escolta, a veure si pots treure d'aquí dins a la motxilla la joguera d'un base, aquests que mentals. Les jogueres normals, sí. Hem arribat al jardí d'infants.
Serà per nens. Esperem que cap se'n foti per entremig dels esquís, com em va passar l'altre dia a la Molina. Per aquí hem de baixar ara. I epa. El Jaume s'ha canviat les ulleres perquè diu que se li entalaven. Però l'antiboira es veu que també s'entela. Jo he començat el dia amb mal d'esquena. Ara tinc mal de genoll. Ja aviam què més em passarà avui. Els vas canviant o els vas sumant? No, els vaig canviant. Ara bé. Aviam. Senyor Bosch, on anem ara? Una rossega. Una rossega, sí, allà baix. Vinga, cap a la rossega. Aviam els nens per aquí al mig. Esperem, traiem nens que són perillosos. En Pitèlix va per allà, pel raconet, anem a buscar-lo. Cap a la rossega. Caution, atención, cruda. Montmelús, punt de trobada. Ahora que la conocemos, sabemos. Completamente nuevo, ¿no? Tenemos que mandarle. Todas sus ganas, Què fem? Ah, sí, un de jou, ¿no? Per caure. Per caure. Marcas que hay más para acá. Vienen más para acá, se tiran y la sacan la pista. Tu vas pas exclusiu o vas... Sí, m'he trobat aquí i ja aprofito. Mira, aquí davant tenim el Chicago Bulls. Hola. Aquest telerrossega és un telerrossega per aprenents. No sé on anem a parar. Aquí el director d'orquestra ens diu per aquí, tots per aquí. El Jaumet ens indica per on hem de pujar i baixar. I ara ens tocava anar per aquí, per baixar pel bosc, per no sé on. I ara ve una pujadeta, que la gent que no sap com va això dels telerrossegues aquests, la meitat es foten de cap. Aviam, si tenim sort i ningú cau davant meu. Veus el de davant, li diu aprieta les piernas y el culo. Aprieta les piernas y el culo perquè va fotut. Grans vistes.
vistes que al fons, com podeu veure, i anem arribant al final de la... Ah, no, continua pujant, aquest és el que puja amunt. Ah, no me'n recordava d'aquest, sí, aquest et porta dalt de tot. Si veieu allí dona la volta i gira cap amunt. I les vistes aquí, quin circ de muntanyes més guapo que es veu aquí davant, tot nevat i blanc, impressionant. Diu que any de neu, any de vents. Aviam què passarà aquest any, si em toca la loteria. I la cosa puja. Veieu com puja per allà. Aquí una xalagat que baixa, estupenda. I aquí donem la volta. Amunt, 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 amunt. Cap amunt. Cap on anem ara? Ara baixem, ves? Si vols anar per la Pista Negra, cap aquí. Si vols anar per la Vila Menys Negra... Aquí diu Montmelús, vermella. Podríem fer un altre rossell, aquí no hi ha gent. Bé. Aviam, què hem de fer? Posem-nos cap aquí, que farem una foto filmada, va. Aquí. Aquí el senyor Bosch fent-nos una foto amb les muntanyes al darrere. Li podem demanar a aquella senyoreta d'ells. Enfoqui, enfoqui bé. Esquiador de primera, acelera. Una selfie. Ara ens farem una foto tots quatre. Ramon, aquí, que si no, no surt el Jaume, no surt. Posa't més cap aquí, Ramon. Ara. Molt bé. Espera, molt bé. 2, 1. Perfecte. Molt bé. El 0 hem sortit tot. Ara què? Aquí cap avall? Això. I el que vulgueu fer la granota. La granota o... No, la granota ja no la faig, eh? No? Bueno, va, doncs. Jo. El Montmelús o aquesta d'aquí a la dreta? No, per la luz és aquesta. És que... No, allà, perquè és que hi ha molta gent al mig a disputant. Anem a fer un Montmelús. Hi ha alguns bastians i unes tetes. I llavors el que dirà aquell d'allà, el Range Rover, Ja veuràs com us agradarà. No, si aquesta és maca, no? I quasi podem fer un altre rossega que no hi ha cua. és molt lent, arribarem tard. A quina hora és, ara? Fem el que dirà el Range Rover. Són i quart ja, Ostres, doncs jo tinc que anar. Vaig cap allà, El que dirà el Range Rover. Mais qu'il faudrait que tu reviennes. Bona neu! Massa bona neu! Iuhu! Iuhu!
Ja amb el Pedret serà difícil. Baixen els peritats. Aquests andorrans. Passem el telerrastega i baixem. Una bona baixada aquesta, eh? Ens hem equivocat. Pensava que estaven aquí i deuen haver continuat baixant cap avall. Bé, com que tenen pressa sempre, mai esperen, doncs baixarem per aquí. Ja estem. Espero que no ens haguem perdut, com sempre passa. Si haguéssim baixat follats, això ens ho haguéssim passat sense remar. Arriba. Merda. Ara aquí toca fer escaletes. Vinga, escaletes. Al jardí d'infants. Agafar velo i cap avall. Al mig del bosquet esquivem alguns que estan per aquí empanats, filmant.
Aquí hi ha una mica de gent, eh? Què ens ha vist? On és el Titèlix? Perdó. Excusi. Aquest és espectacular. Jo m'he perdut, m'he anat cap a la Rossega. Quan he arribat, m'he anat a la dreta i he dit, Però la baixada és més sols, que baixava sols. L'han filmat també. Jo també en faré un trinxat. Gràcies. Por nada. De res. Va, gràcies. Arròs de muntanya el vam prendre, no? Aquí? No vam fer un arròs de muntanya? Un dia he fet una cosa, sí. Era bo. No pot ser plat únic? La crema. La crema. Ja no sé. Ningú vol fer un arròs de muntanya? No, jo un trinxat. Menjarem trinxat. Estem al Pirineu, s'ha de menjar trinxat. I amb aquesta filmació del dinar d'avui s'acaba la història perquè la càmera s'ha espatllat i ja no està enganxada en el casc. Amb la qual cosa aquí s'acaba. Digui. Crema del sol, l'has portat? No, aquí no. I perquè veieu que això, jo també hi soc, eh? Giro la càmera i ara el filmaré jo aquí. Hola! He tingut el gust de filmar-vos tots aquests dies, que només ha sigut avui una estona. Fins la propera. Adéu-siau.